Benvinguts al podcast de la Fundació Catalunya Europa Futur Urbà, un espai de diàleg intergeneracional entre joves metropolitans, el Taja, la Sandra, el Pol, la Irene, la Paula i l'Esteban, i dos representants municipals, l'Alba Bou del Prat de Llobregat i el Xavi Paz, alcalde de Molins de Rei. Quedeu-vos a escoltar les reflexions dels 3 capítols que formen part d'aquesta primera temporada. Comencem! Ara parlem de ciutats que s'adapten o ciutats que hem dit en adaptació, no? Perquè tenim bé l'emergència climàtica, que és una prioritat per totes les nostres societats, però en moltes mesures ja anem tard, no? I parlàvem abans de València. Les ciutats s'han d'adaptar a l'emergència, s'han d'adaptar a les noves realitats climàtiques, també als canvis demogràfics, econòmics, socials i a l'impacte de la tecnologia en tots ells. Els nostres joves tenen també preguntes que fer-vos entorn a aquests temes. Pol, comencem per tu. Bé, gràcies. Amb aquesta pregunta pretenc potser allunyar-nos una mica del dogmatisme, en el sentit de mesures que aparentment poden semblar favorables a lluitar contra el canvi climàtic i més per preguntar-vos sobre mesures concretes i efectives que hagueu emprès o que penseu emprendre a les vostres ciutats. Perquè, per exemple, l'altre dia comentàvem amb uns amics les zones peatonals i discutíem si realment eren un element important contra la lluita contra el canvi climàtic o si realment era una mesura per pacificar carrers i fer amable la ciutat, però de dubtosa utilitat contra el canvi climàtic, en el sentit que potser peatonalitzar un carrer o el centre d'un poble no fa o no lluita excessivament contra el canvi climàtic i, per tant, quines mesures més efectives podríem trobar contra aquest, i penso potser en energies renovables, en el foment que la gent posi plaques solars a les teulades de casa seva. No sé, quines mesures, per exemple, heu emprès o preteneu emprendre en el vostre municipi? Gràcies. M'agrada molt que hagis dit això, Pol, perquè si parlem de tot el debat de les zones de baixes emissions i com això ens pot afectar municipis com Molins de Rei, clar, a Molins de Rei, quan al costat tens la B23, la 2, que restringeixis la circulació dels cotxes en dies de màxima contaminació en 3 carrers del centre del poble, jo estic d'acord amb tu. Té una efectivitat la mesura? No, jo crec que no. L'has d'aplicar per conscienciar la gent? Aquí podríem obrir el debat. Ara, jo crec que el nostre paper, bàsicament, és en el que has dit d'energies alternatives. I aquí nosaltres ens hi hem posat potser tard, i acceptaria la crítica, però ens vam posar molt forts des del 2019, que va ser el primer moment que a Molins vam aprovar el Pla Local d'Adaptació al Canvi Climàtic. I aquí sí que vam aprovar tota una sèrie de mesures, i val a dir que, a més també els ajuntaments estem rebent forces subvencions d'altres administracions que ens permeten avançar algunes de les mesures que hem fet. Nosaltres hem aconseguit pràcticament ara canviar entre el 80 i el 90% de tota la il·luminació pública a tecnologia LED, amb la qual el consum energètic, que té una deriva després, amb aquests anys que la factura cada cop era més cara, amb moltes menys tones de CO2. Ho estem fent en equipaments també. I la darrera fase és que hem aconseguit posar plaques fotovoltaiques també fins a 9 equipaments municipals. És a dir, la nostra filosofia quina és? Necessitem equipaments més estancos, que requereixin menys consum energètic, necessitem consumir menys a la via pública, també amb les LEDs dels equipaments, i necessitem, a més, tenir la capacitat de generar quanta més energia alternativa millor. I aquí estem avançant molt. Ara, també podem posar pros. Us dic un molt d'aquelles qüestions que ens trobem. Nosaltres vam canviar la forma de gestió de tot el servei de la jardineria. I la primera màxima que vam dir, perquè intentem fer-ho en tots els serveis, és sempre que puguem fem que tota la maquinària sigui elèctrica. I llavors vaig un dia amb un carregador i em diu, escolta, és que les segadores que hem comprat elèctriques al mercat encara no les ofereix bé. Perquè és que no duren ni una jornada de treball, una segadora. Fixeu-vos, fins que anem des de la gran teoria fins a un cas pràctic és que això que seria ideal, no? Escolti, canvio tot. Camions, les furgonetes, les segadores, doncs encara no arriba tot. Jo
Poso tres molt supertelegràfic, de lo més micro, diguéssim, a la planificació més estratègica. També d'això de la jardineria. Nosaltres el que hem fet al Prat és, tot i que ens encantaria tenir un poble florit durant els 12 mesos de l'any, evidentment la gestió hídrica ens ho fa absolutament impossible, i això que som un delta. Bueno, doncs estem canviant la jardineria. Ja no hi ha tanta floreta, ja no hi ha tant de color, hi ha plantes, diguéssim, i jardineria més resilient al canvi climàtic, a les altes temperatures i a una demanda d'aigua inferior. 1. 2. Tenim una comunitat energètica local. A tots els edificis públics, a tots els equipaments municipals hi ha placa solar fotovoltaica que evidentment, fan una generació d'energia neta consumida a l'escola de Charles Darwin, per exemple, o a l'institut no sé què, o al centre esportiu del que sigui, i ho emmagatzemem, o als caps de setmana, perquè hi ha menys ús d'alguns dels equipaments, o durant les nits, aquesta energia es volca a la xarxa i els ciutadans i ciutadanes que hi estiguin enxufats doncs mengen d'aquí. 3. Hem aprovat el projecte d'un superbarri nou, que és el barri de la Serra de Paperera, on directament no hi ha gas. Les cuines no tindran l'opció de funcionar amb gas, les cuines ni els sistemes, i per tant serà absolutament 100% elèctric. Per tant, des de lo més micro, diguéssim, insisteixo en aquesta planificació estratègica, hi ha infinitat de projectes i de propostes que els ajuntaments podem posar en pràctica. Crec que avui estan entenent molt la dificultat que teniu des del món local de que els grans governants donen les directrius, però els que han de fer realitat les polítiques del dia a dia són els ajuntaments i crec que això és molt valuós de saber. Irene, tu tenies pregunta també sobre la contaminació. Sí, la veritat és que escoltar això del 70-80% que estigui elèctric, la veritat que és un alivi, és bastant guai, la veritat. I me'n recordo que altra contaminació que m'ha vingut a la ment és la contaminació acústica. Ja sap que les ciutats són molt sorolloses, no? És inevitable. Però és veritat que afecta molt a nivell de salut de la gent. O sigui, si hi ha gent que ve de zones tranquil·les i ve aquí, s'agòbia si ha de treballar o si ha d'anar a estudiar o el que sigui, afecta la salut i ja sumant a l'aire tot això. Es podria prioritzar alguna solució per a les polítiques de salut en aquest sentit? Gràcies. Jo diria que tu has parlat del soroll ambiental de les ciutats. Suposo que estem d'acord en que el 90% d'aquest soroll no és del gos de la veïna, és del cotxe o de l'autobús o de la màquina de no sé què. Per tant, diguéssim, estem apuntant una altra vegada al trànsit. Per tant, ja estem veient que el trànsit de les ciutats és un dels principals problemes que afecta la salut. Jo també aporto una dada. El 2021 la ONU va dir que 8,1 milions de persones van morir a causa de la mala qualitat ambiental de les ciutats al món. Jo no sé si ens ho podem permetre. Per tant, el Xavi abans posava sobre la taula un element que ha suscitat molt de debat, populisme també, però molt de debat, que són les zones de baixes emissions, l'efecte i les causes i les conseqüències que n'obtindrem. Jo em sumo a les reivindicacions de la imperiosa necessitat de reduir el trànsit de vehicles de combustió tradicional a les nostres ciutats, sobretot perquè ens hi va la salut. Jo vaig a ser una mica polèmic i ara no estic del tot d'acord amb l'Alba. T'equivoques, és broma. Mira, jo et diré, estic d'acord, però no dic que sigui l'única causa. Crec que s'ha apuntat el problema que almenys per mi i a Molins de Rei representa un dels majors reptes i dels majors punts de conflicte que tenim al poble. En molts casos. I puc exemplificar temes, però que algú diria, home, però de debò, que posen en conflicte interessos i que atenten contra una cosa que esteu dient tots. No volem perdre la ciutat que som i volem enfortir el nostre teixit i el nostre espai públic. I ara, això que us he dit en teoria, us ho explicaré en 3 casos. 3 casos concrets. Una demanda que em va venir fa 4 mesos, perquè els col·legis ara ja no fan la sirena com a la nostra època, que anunciaven l'entrada al col·legi del pati amb una sirena ensordecedora. Ara posen música. Doncs una veïna que diu, escolti, jo ara estic teletreballant
i aquesta música a les 11 o les 11:30, si estic fent una videoconferència, em molesta. Segona qüestió, en un equipament de barri. Tenim una pista poliesportiva, un parc. El veí que truca a les 7 de la tarda dient escolti, que aquella pista l'hem hagut de tancar mínimament perquè les pilotes no sortissin al carrer, i que truca el veí a les 7 de la tarda, escolti, fan molt soroll els nens jugant a pilota. Ja, però volem que juguin a pilota, no? I després el tema de les terrasses. Tothom volem, no? Carrers i pobles on puguem ser-hi, no haver d'anar al poble al costat. Volem crear el sentiment de comunitat, no? Volem tenir llocs on trobar-nos. Però no anem a sota casa nostra, anem al carrer del costat, no? Que si no ens molesten, no? És a dir, no vull polemitzar, diguéssim, estic d'acord que l'autopista és un problema, però ara també és veritat que, i més per la qualitat ambiental, evidentment, no? I a Molins també tenim la reivindicació que hi hagi pantalles acústiques per la B23, clar que sí. Però en el dia a dia, cada cop som més exigents i cada cop volem menys soroll. I aquí entren en conflicte molts interessos amb una realitat, que som mediterranis. I que el nostre horari és el que és. Ara em direu, home, no estem d'acord amb tu. Jo mantindria, ja et deixo anar a un altre debat, jo mantindria tot l'any a l'horari d'hivern. Perquè no anem bé si fins a les 10 menys quart és de dia a l'estiu. No anem bé. Perquè ens comporta molts problemes després en l'espai públic. Parlàvem de contaminació, de canvi climàtic, però un altre tema que també ens canvia la vida i la vida de les ciutats és la tecnologia. Paula. Sí, doncs en relació amb la tecnologia, durant les vostres respostes ja heu comentat alguns canvis, adaptacions que es duen a terme des dels ajuntaments, però volia potser posar més el focus en, com en la realitat de què es pot fer des de les ciutats per adaptar a la població, facilitar aquesta adaptació a les noves tecnologies. Doncs volia incidir primer en un tema que s'està tocant bastant, en com els nous maneres de transport, patinets elèctrics, que ja s'han comentat, i també vehicles elèctrics, com s'estan habilitant zones als municipis perquè zones de càrrega, per exemple, un exemple fàcil, per poder fomentar aquesta transició energètica i aquest canvi en el model de consum, i que ve molt connectat amb les noves tecnologies. I d'altra banda també volia incidir en les xarxes socials i com els ajuntaments prenen consciència de com pot ser més fàcil arribar a la gent jove o a tota la població a dia d'avui a través d'aquestes xarxes. Esteu fent TikToks, alcaldes? Esteu fent TikToks? Sí, alguna cosa fem. Sí, jo estic en totes les xarxes. La TikTok és l'única que em porten, les altres me les porto jo. Has dit, deixa'm telegràficament, dues coses. Per mi, les xarxes hem d'aprendre encara a gestionar-les. I per mi m'acabes de posar el tema que jo porto una setmana molt enfadat, molt enfadat i preocupat alhora pel que han comportat les xarxes a nivell de fake news, desinformació, amb tot el que ha passat a València. Però molt, perquè, i ho torno a dir avui, ho vaig dir ahir a un acte públic, jo va arribar un moment que em vaig poder creure i vaig temer que a l'aparcament de la superfície comercial de Bonaire hi haguessin gent que s'havia quedat atrapada. I això sorgeix perquè algú incentiva inventant-se i mentint sobre testimonis que havien vist el que no havien vist. I això és gravíssim. Per mi és gravíssim. I aquest és l'exemple de tot allò que ens intenten colar intencionadament, no? Aquells que potser volen el caos i volen treure benefici en el caos. Crec que tots tenim una responsabilitat i vosaltres segurament. Perquè ara deixeu-nos entrevistar-vos una mica també vosaltres. Algú de vosaltres llegeix premsa escrita? Cares de tradueixo, perquè no se sent al podcast, però posen cara de però com poca us cosa. informeu del dia? A mi m'interessa molt saber com us informeu del que passa al món. Jo, primerament, observant l'ambient, o sigui, si estic a la zona, és primer què és el que veig jo
I a veure, les notícies, hi ha unes que posen les notícies com el que els hi convé o els hi sembla, mira, això s'ha anat bé, però o sigui, és buscar tota la informació possible i les que no coincideixen, doncs, o sigui... Però per quins canals? O sigui, bueno, el que dic, o sigui, a internet, o sigui, per escrit. Les notícies de televisió veig molt poc, però jo sempre intento mirar des del meu punt de vista. Diaris digitals, no? Diaris digitals. Sí, exacte. I vosaltres? Jo, lamentablement, hi soc conscient per Twitter. I sé del problema d'això. No, però no... D'acord. Bueno, escolta, jo crec que això necessitem aprendre-ho tots. I apareixeran moviments que diran que el pèndol, ens ha vingut una onada que ens ha superat a tots, no? I el pèndol l'hem portat aquí i ara anem a veure com el reconduïm entre tots plegats, no? Perquè ja hi ha molts estudis que ens diuen que si a una pantalla li donem a un nen de 2 anys, doncs aquell nen de 2 anys té un dèficit d'atenció brutal, no? I una dependència. Estem generant dependències, això és el que... Ara, molt telegràficament, és dolenta la tecnologia? No. El que hem d'aprendre a fer-la servir. I ho relaciono directament. Els serveis socials, hi ha molta... Heu dit contaminació i tal. Deixa'm centrar un moment en una de les coses que nosaltres treballem. L'atenció a la gent que està sola i l'atenció a la gent gran i l'atenció a la gent vulnerable. Desconto ja el tema que els ajuntaments hem promogut també tallers, formacions, les escoles d'adults, fan formació en tecnologia, en internet, en ordinadors, en xarxes, en canals. Ara, també ha aparegut una tecnologia que és molt valuosa per acompanyar la gent que està sola. S'estan desenvolupant ja sistemes que puguem portar programes a les televisions de les cases per socialitzar la gent que no pot sortir de casa i que en comptes que estigui veient la televisió sense fer res, pugui estar fent una masterclass d'alguna cosa, una qüestió de socialització gràcies a la tecnologia. O el servei de teleassistència de la Diputació de Barcelona que ens fa una feinada brutal per a algú que viu sol i que amb un botonet pugui avisar algú si té un problema. I l'última, l'Ajuntament de Molins de Rei, gràcies al Covid, sí que va impulsar estar en tots els canals de comunicació. Ens costa, perquè que arribi a la gent i es doni d'alta, però estem mirant d'estar en tots els canals. Amb què? Amb informació que mirem que sigui, evidentment, neutra i d'interès de la ciutadania, en contra, evidentment, de totes les fake news. Jo no us puc donar cap consell ni m'atreviria perquè jo tinc una opinió bastant... no sé com dir-ho. No utilitzo xarxes socials. He abandonat qualsevol esperança. No em sembla que ho hem fet fatal, ho hem fet molt malament i he de tornar a veure la llum, però no és el moment. De tota manera, la tecnologia és una cosa meravellosa, fa que tu i jo no haguem d'estar durant cada setmana 3 hores fregant els llençols a mà i, per tant, tenim una rentadora i és fantàstic, és meravellós. Ara bé, com podem entrar-hi als ajuntaments? Sempre tard, jo ho deia abans, ho hem fet tard, ara tots els ajuntaments que se precien tenen xarxes socials i és evident, és la manera d'arribar a gran part de la població, però jo crec que també hem tingut la intel·ligència col·lectiva de trobar maneres de no només que sàpiguen que existim, que això crec que és el que hem fet malament de les xarxes socials, que el món sepa que existo, sinó que a més ser útils. Amb la pandèmia l'Ajuntament del Prat va posar en marxa un sistema que en diem OH 360, que per telèfon t'ensenya treu el DNI digital, per exemple, a fer que cada persona, sigui de la condició que sigui, pugui fer els tràmits digitals amb l'administració que necessiti. T'ajudem per telèfon, no t'ho fem, t'ho fas tu i n'aprens. I dos, una experiència que quan puc també la reivindico, que tenim des de l'Ajuntament del Prat, un mapa energètic de la ciutat, tant dels equipaments públics com de les finques, diguéssim, d'habitatges privats. L'Ajuntament té un mapa interactiu i actualitzat, no sé si segon a segon, però gairebé diari, i sabem quins són aquells edificis que consumeixen més electricitat. Perquè som així de xafarders? No, perquè quan volem fer polítiques de rehabilitació, saber allà on la necessiten més. Aquell edifici que consumeix més, allà necessiten una política de rehabilitació, d'actualització energètica. Per tant, hi ha experiències que ens brinden les tecnologies i que jo crec que ens fan avançar 10 anys allò que hauríem de fer amb un senyor o una senyora apuntant i fent unes enquestes que, evidentment, ja no és el moment. Per acabar, el Taja volia preguntar i introduir un tema que és molt interessant també, si parlem de com canvien les ciutats, que és la diversitat dels que hi viuen.
Sí, jo he tingut l'oportunitat de viure en diverses ciutats de diversos països, no? I també tenint en compte que cada municipi o cada ciutat és una realitat diferent. Jo visc a l'Hospitalet i sé que l'Hospitalet és una realitat diferent a la de Molins de Reis o a la del Prat de Llobregat, però com fem que les nostres ciutats, els nostres municipis, siguin més fàcils per a la convivència, no? Sobretot jo com a jove em preocupa molts dels temes que són a dia d'avui d'actualitat, no? L'accés a la vivenda, el tema de la seguretat, com fem realment, com aprenem a viure junts en aquesta convivència i com aprenem junts a viure en pau, tenint en compte que és una dificultat molt complexa, no? Com identifiquem quines són les problemàtiques que afecten els nostres municipis i com trobem les solucions per poder posar fi a aquests problemes que ens estan afectant i que realment ens deixen un panorama una mica desolador, no? Com a joves. Llavors, sé que és una pregunta complicada, no? Que també en 2 o 3 línies no es poden respondre, però quina és la vostra percepció? Què creieu que és la solució o almenys el camí a prendre? I, sobretot quan parlem de diversitat s'entén diversitat d'origen i jo sóc de les que penso que és la cosa més meravellosa que ens ha pogut passar a Espanya i a Catalunya, perquè si no seria avorridíssim, no, i a més crec que les experiències em donen la raó. Per mi la diversitat no és en absolut un problema, insisteixo, és una cosa meravellosa, fantàstica que ens ha passat a les ciutats. Evidentment, hi ha problemes de convivència, hi ha problemes de seguretat, molt menors, i ara veig allò dels bulos o les fake news, hi ha problemes de seguretat, sí, tants com ens fan creure, en absolut, en absolut. Els ajuntaments tenim una cosa que és el comitè de seguretat, les taules de seguretat, i desmenteixen absolutament qualsevol sensació de tenim barris insegurs, Barcelona, la senyora que se'n va a buscar el pa i li ocupen el pis, el que acaba de venir, que seguro que és mena... És molt menor. Sí, aquesta pregunta és... Si deia que en el dia a dia la contaminació acústica és el que més queixa ens dona en termes generals, no? De país i d'Europa i del món. Segurament hem d'entendre i hem de visualitzar que el gran repte és la gestió dels moviments migratoris, que ho ha estat tota la vida, el que passa que ara apareixen enemics davant això, que en fan d'aquest discurs antiimmigració, no? La seva màxima, i per un botó una mostra amb les eleccions i el resultat que hem vist als Estats Units. Si analitzes el discurs del Trump, només tenia una màxima. Tots els experts et diuen, evidentment, com diu l'Alba, que la immigració no és el problema. Hem de gestionar la immigració. Perquè més la immigració, és a dir, més enllà de si comencem a analitzar per què hi ha immigració en origen, és que ningú no emigra si no té la necessitat d'emigrar. Primer, això, no? Segona, és que a més, en moltes economies i en molts països necessitem emigrants davant la nostra crisi demogràfica. I de fet això, els experts diuen que serà un gran problema cap al 2080, que només hi haurà un continent en el món que continuarà creixent. Àfrica. La resta, inclús Xina, començarà a envellir la seva població. I, per tant, si volem mantenir determinats vigorisme de l'economia i determinats llocs de treball que no ocupa ningú, la immigració es produeix quan es necessita mà d'obra i quan allà, en el seu lloc d'origen, no el tenen. Crec que el tractament de la immigració requereix de molta rigorositat i ara et diria, requereix segurament, i aquí les forces progressistes haurien de fer una mica d'autocrítica, no es pot tampoc afrontar amb la idea, no? Podríem dir romàntica o bucòlica, de no requereix cap gestió. No, requereix gestió. I requereix inversió en els barris on decau bàsicament tota la immigració. I requereix construir equipaments, i requereix fer xarxa social. I requereix també, segurament, ser més dur davant l'immigrat, el molt poc immigrant que és i té actituds delinqüencials. Clar que sí. Ara, ni no fer res, ni semblar que podrem arribar a una expulsió massiva d'immigrants, que això també és mentida. Estem en un moment que mobilitza més, sembla, la por que l'esperança.
ens costa més identificar líders que ens il·luminin amb l'esperança. Lligat amb aquesta idea de l'esperança, no? Tanquem aquest bloc quedant-nos potser amb les idees de que el canvi climàtic, la tecnologia, la diversitat poden ser vistes per alguns com problemes, però crec que la majoria de la gent jove com vosaltres com ens locals, no? Intenteu que sigui una oportunitat per finalment tenir ciutats millors per a tots en un futur. Heu escoltat el segon capítol del podcast Futur Urbà. No us perdeu la darrera entrega d'aquest diàleg organitzat per la Fundació Catalunya Europa. Fins aviat.